más puc dir-te que benvingut a casa. Bueno, pues moltes gràcies, no? Un altre cop més, pues torno aquí a casa meva, no? És un plaer poder tornar a vestir la samarreta de l'Inter, del club del que porto amb aquesta temporada ja 6 anys i, bueno, feliç, content i amb moltes ganes ja de començar. Només entrar a la nostra seu social i són records que tu has viscut també. Sí, ara que quan he entrat aquí cada vegada això creix més, hi ha més trofeus, hi ha més fotos, hi ha més records i espero jo sumar molts més títols, molt més alegries amb l'Inter i bueno, pues, com he dit abans, ansiós per començar ja. Ja t'has integrat a l'equip, als entrenaments, com veus la dinàmica de l'equip? Pues bueno, l'he vist molt bona, no? He vist l'equip molt bé, molt fort, molt professional. És potser l'any que millor crec que la millor dinàmica a nivell d'entrenaments, la millor dinàmica a nivell de cos tècnic, com es planteja tot. I bueno, ara pues, jo personalment pues, em tinc que tornar a integrar una miqueta, començar a guanyar una miqueta a nivell físic i bueno, ja et dic, porto una setmana i mitja i estic pues, supercontent i superfeliç. Ja no farà servir la mítica samarreta dorsal 5, però quina farà servir i per què? Bueno, pues ara portaré el número 6, no? Que és un número que també m'agrada molt i que bueno, en el seu dia va portar el Hilde Lima, que és amic meu i bueno, pues, també va vestir la samarreta de l'Inter i que millor manera, no? De poder rendir-li homenatge, portar la número 6 que ja ha portat tants anys, ja, tant amb l'Inter com amb la selecció i bueno, pues, espero poder complir i com he dit abans, donar alegries, no? A l'Inter. A la Lliga estem segons i també s'acosta el repte de la Copa, com veus tot? Bueno, pues he estat seguint aquesta primera volta des de casa, pues els partits de l'Inter, una miqueta tot el que és la Lliga. He vist que és una Lliga molt competitiva, que està tot molt ajustat, però bueno, l'Inter ha anat de menys a més i bueno, hem de seguir amb aquesta línia. Crec que estem bé, estem entrenant molt bé, estem forts. I bueno, i respecte al partit de diumenge, pues serà un partit complicat, com sempre són els partits contra la UE Santa Coloma, que és un rival molt complicat, molt fort, però bueno, nosaltres tenim les nostres armes i segur que farem un gran partit i intentarem passar als quarts de final. L'objectiu de l'Inter per aquesta temporada? Bueno, pues jo crec que ja és un equip que ja portem tres lligues consecutives, jo crec que tenim que ser sincers i bueno, amb els peus a terra sempre, però tenim que aspirar al màxim, intentar disputar la Lliga, intentar disputar la Copa i bueno, som un equip que estarem allà fins al final per competir.